Som tres fos que es troben al vent, la Berta, la Júlia, la Sofia present, amb un bon cafè a la mà, la vida debat. Parlem de tot i de res, i és això que ens agrada. Bon dia, bona tarda i bona nit, benvinguts a un nou episodi de Pico 3. Ligeres, no? Vinga, va. Avui... no tenim pregunta, perfecte. Avui parlarem de com t'inspires de les altres persones, ¿vale? Aquest és el tema, ¿vale? Sí, la inspiració. Jo bàsicament crec que en aquest tema és guai com parlar de com tu, la teva personalitat l'acabes com formant a partir d'altres persones. És a dir, que sempre és com que cada persona té una cosa de moltes altres que han anat coneixent per la vida, saps? Ja siguin pues, frases o no sé, com actituds, gestos, tal, que sense voler acabes adoptant de gent que has tingut o tens en el teu entorn. O sigui, no és allò que et diuen que cada vegada us assembleu més vosaltres dos, sembleu germanes o alguna cosa així, saps? Perquè, joder, al final... no sé, passes tanta estona amb ells o amb aquella persona que jo crec que se t'acaben enganxant moltes coses. I crec que és molt guai aquesta manera de que pots reconèixer en una persona a moltes altres, saps? Sí. Però també, no només actituds, també com accions que fas o coses sí, que tot. dius, en plan... O dir, vale, aquesta persona fa això, que guai que ho faci, a veure com ho puc jo adaptar com a el que sóc jo, saps? És com que a mi, quan algú m'inspira, és com que m'impulsa, saps? Sí. En plan, hi ha com la diferència de l'enveja, que és allò que parlàvem l'altre dia, que és més tipus, uau, vull tenir, em farà que aquesta persona ho tingui, i crec que la inspiració és més admirar. Sí. Sí. O sigui, sense malícia, només admirar i dir, uau, que guai. I també una cosa molt guai d'inspirar-te és que no és que ho intentis copiar, en plan, tu molt algú com vesteix, ¿vale? Sí. No és que intentis copiar, sinó que t'adaptes a segons com ets tu, com ho pots Clar. aplicar. Sí. Clar. Però hi ha vegades que aquesta com adaptació a la teva persona és conscient, però hi ha vegades que no és conscient. Ja. Tipo que de tant temps mirar una persona o veure-la a YouTube o estar amb ella, en plan, inclús tens una amiga que, jo que sé, t'agrada alguna molt d'ella, pues, de tant temps d'estar amb ella se t'acaba enganxant sense voler. Ja. Inclús algo que potser no t'has fixat, Guai, saps? sí. Però jo ara ho veig més igual al ser més gran, tipus amb gent igual ajena a la teva vida. Ja, com famosos amb i tal. persones de xarxes Ja. o gent que veus pel carrer o pel·lis o sèries. No us passa que veieu una sèrie i dieu, és que sóc aquesta persona o Bueno, també et passa com agafes quan... coses d'aquella persona. Ara com s'ha posat Una de moda vibra. allò com de posar-se en el mood de no sé què, no? En plan, estàs en el mood de The Office, jo què sé, pues sí. potser vesteixes o dius coses o fas Sí. bromes més tipus de la sèrie Ai, que estàs sí. mirant o alguna així, saps? Tot. O no, això volia dir, Taylor Swift era, o alguna així, això, saps? sí. Que és la penya que, segons com es sent, està en una era, però que és d'algú la era, en plan, no és Sí. seva, saps? Jo he de dir que ara, reflexionant, i crec que comparant-me amb altres persones, m'ha costat molt trobar gent amb qui inspirar-me. Tipo, la diferència teu, jo crec que tu has trobat Ja. tens com molt clar, o és molt fàcil inspirar-te d'algú, Sí. si tu, és com que sempre sento que t'estàs inspirant amb gent. Que a mi, per exemple, crec que em costa molt, o sigui, potser de més gran sí que he anat trobant a gent, però de petita no he tingut mai ningú referent ni... A mi és que el que em passa és que sóc com molt visual. Tipo, a Sí. mi em val més una imatge que un... Bueno, el típic, que paraules. Tipo, jo m'inspiro molt visualment, en plan, no necessito igual conèixer una persona. És com, miro aquesta persona i dic, uah, que guai això que fa, o com vesteix i tal, i és el que has dit, no ho vols copiar, perquè igual no et quedarà igual que l'altra persona, també has de saber el que et va o no et va, però és com, hi ha algo que, la vibra d'aquella persona que dius, buah, vull ser tu sense copiar-te, en plan, la fina línia de fer el que copiar o no copiar, és com una línia molt fina. Sí, també jo crec que va com amb la personalitat de la persona. Sí. Tipo, jo crec que inspirar-me en l'estil, per exemple, d'algú de vestir, a mi em costa més, però perquè tampoc tinc l'interès, saps? ja. Però jo que sé, per exemple, sé que pues, de passar molt temps amb una persona potser se'n poden enganxar moltes més coses de l'actitud, del parlar, saps? Més que coses de potser pues, vestir, Sí, saps? sí, total. Perquè tampoc m'interessa, tipus, no, que a veure, que el parlar o l'actitud que té l'altra persona tampoc potser no m'interessa, però crec que és més fàcil que se m'enganxi una cosa així que un estil de vestir o alguna cosa així, saps? A més que m'agrada molt perquè a mi, per exemple, a vegades m'he inspirat com en gent que és com
que és impossible arribar a aquell punt, però perquè potser el que m'inspira és que és superllesta, o el que m'inspira és més que porta aquestes sabates. I és com que ho veig tan lluny, és com tan impossible d'aconseguir que jo m'aplico coses enanes. Ara el dia a dia. Jo potser per això no ho considero com un referent, perquè per mi no ho és, perquè no estic imitant res, perquè és que són coses tonteries, saps? Ja. En plan, potser si jo m'agradés molt la Taylor Swift, pues potser imitaria, no sé, és que no sé, la Taylor Swift. És que per mi... Un tipus de pensament i tal, però no sé. Et pots inspirar, però tampoc cal imitar. És que també dic, És imitar diferent. és una mica bèstia, Sí, per mi és diferent. Ja, però hi ha vegades que potser ho fas Imites. inclús Sí. sense saber, saps? Sí, però dic, quan tu et bases la teva personalitat per ser no. igual que algú, tampoc és ja no és ni inspiració. No. Bueno, perquè potser també t'estàs trobant, no? Però no sé. a mi, per exemple, m'encanta quan trobes algú o algú amb qui inspirar-te. Has tingut com aquella època que potser ha sigut una setmana que has descobert algú o alguna cosa. I estàs full amb aquella persona. Una autora, o pues això, pues, aquella setmana jo és en plan, buah, com que m'obsessiono amb aquella persona i dic, Soc que ella. guai. Sí, per exemple, és que la Sofia, tu se'n notes la Sofia? O sigui, quan vas tenir època... Ja, pot ser. De la Carlo Ara ja no. 100%. Sí. La Carla Marañón era en plan... És que el fenòmeno Carlota Marañón ha sigut molt fort. Tu em dius, la música, estic mirant tot. molt aquesta persona, no sé què i tal. es nota. Jo es miro aquella persona i dic, buah, es Ja. nota aquesta No, setmana. aquella època va ser... Sí. Va ser molt heavy. Sí, es notava. Molt, O sigui, el xandall. eres una còpia... O sigui, no una còpia de... O sigui, no, entén-me, o sigui, eres Sofia, Inspirada per... però molt inspirada. Sí, m'enterava. Es va notar molt quan vas És que començar a mirar-la. m'encantava. Ja, Sí. pot Però que ser, jo pot ser. crec que no és per avergonyir-se, crec que és algú guai. Perquè Sí, et treu no. una cosa millor de tu. Clar. O sigui, Bueno, millor o pitjor, Bueno, però o sigui, és el que li ha tampoc passat no a sé molta si és gent, millor o en pitjor, veritat. Perquè saps? potser Però no ho simplement és haguessis fet si no una ho altra haguessis versió, vist. clar, una altra Clar. versió de tu, saps? Clar. o sigui, a mi m'agradaria que això em passés a vegades, de dir, pues mira, ara estic... I tinc una nova versió de mi misma, saps? Però si no, pues no estàs, saps? Jo crec que és algú que no s'ha dit, joder, merda. Sí, per mi està bé fer-ho si ja tens molt consolidada la teva personalitat i el teu estil. Si encara t'estàs descobrint moltes coses, crec que igual és too much si ja tens només una persona com a referent. Crec que has de saber veure que hi ha moltes més fonts d'inspiració que només una persona, creo. Si no, igual t'obsessiones Ja, una per exemple, sí que és mica veritat que hi ha amb la idea edats que potser és Ja. inevitable, no? En plan, no està com tan segur de qui ets o com ets. Sí. I llavors com començar a intentar agafar coses per poder formar alguna que s'assembli a lo que tu creus que vols ser, saps? Com la idea Però perquè no ho tens ja. tan clar, en plan, jo crec que ets petita, llavors no sé si en aquesta gent que potser de tan petita li passa com que s'ha de com, formar a través de masses coses, després realment mai acaba sent ella. Però és que igual ella és per això, en plan... Igual... Ja, però ella és això a partir de moltes altres... O sigui, Ja. Però No tu sé creus si que m'estic algú pot explicant. ser ell mateix sense inputs d'altres persones? no, Impossible. però crec que t'has de deixar també no, 100%. investigar. Ja. En plan, no vol dir, vale, m'agrada aquest Ja, vestir, ja. aquest no sé què, aquest no sé quantos, ara voy a ta, Bueno, y soy que res, perquè todo. A mi m'ha passat, a vegades el Pinterest que veus outfits i tal, Sí. però et queda com un sac allò. Jo no, ja, això la majoria de Hi ha vegades. vegades que jo dic, vale, el problema sóc jo. Sí. No. Bueno, no, és que... No, o sigui, que tu Però pots perquè ets inspirar-te en diferent, algú clar. I pots dir que Ja, guai, però, és que però- igual allò queda bé, no, jo no parlo de vestir, sinó aquella manera de parlar queda bé Sí. a aquella persona i m'ho Clar. aplico a mi i és... Clar. no. No, es passa que, per exemple, a mi em passa, jo crec que moltes vegades m'ha passat en això, que és com que veus una persona que... Sobretot a mi em passa amb els gestos, tipus que gesticula molt i tal, i m'agrada com gesticula i penso, hòstia, ojalà poder gesticular igual que gesticula Ja. aquella persona, saps? Però quan ho intento bé, llavors ja dic, vale, no puc, o sigui, no em queda bé, És saps? que no, Gesticular no. així. A mi em passa ara que a vegades, o sigui, ara estic notant que m'inspiro molt en gent, però no vull fer el que fan. O sigui, és com que m'inspiro des de la distància de no fer el que fan. Com que admiro, sense... Pues admires i prou. O sigui, admiro i prou i dic, és que jo no puc fer-ho perquè sóc diferent o jo no puc fer el que tu fas, però ho admiro i em motiva a seguir jo per la meva visió, saps? Ja I això és t'entenc. molt guai també, perquè dius, vale, jo sé lo mío, tu saps lo teu, però m'encanta com també rebre el que tu fas, saps? És com que, mira l'altre dia va sortir un vídeo que sabeu aquesta noia que ha guanyat medalla de plata o bronze de
d'esquí artístic, que salta i fa no sé què i tal, Sí. doncs li fan una entrevista i li pregunten com tot de coses i tal, i la tia com superllestament comença a respondre, com surfejant molt bé la pregunta, no sé, vaig pensar, dios, en plan, quina inspiració de la manera en la que es va expressar tan bé i improvisar i parlar alhora i contestar educadament, però clar, és una que per molt que tu t'inspiri no pots aplicar-t'ho com a tal, llavors No, clar, mai perquè pots sí, copiar ja. No, saps? hombre, no. Però potser Hi ha sí que coses que no. et farà esforçar-te més en practicar Sí. això per aconseguir-ho i això és el que És que a mi el que m'inspira molt d'una persona és l'ambició o com el caràcter de voler seguir sempre els seus somnis. Com ja... Que filosòfic, Sí, tio. però penses, tu no podràs guanyar campionats d'esquí perquè no té da. No pots. Bueno, vaig veure una que havia començat feia 8 mesos. Bueno, Aquella, jo una que em no puc. putxava, saps? Ja Que- ho dic una a mi mateixa. que se li va trencar el lligament creuat uns mesos abans i Ai, ha guanyat. pobre. és ha veritat, guanyat. és veritat. Pues una que saps allò que Sí, em sí, putxes òbviament. i és com una carretilla Sí, que va pel gel, trineu. pues, no és com un trineu. Bueno, sí, Sí. hi ha una dins i tu vas per Sí, darrere. sí, sí. Vale. Pues van putxar fa 6 mesos el primer i ara ja estava als Estos Olímpics. Bueno, està molt bé, però jo sé mai que podria. o sigui, Que locura. matemàticament impossible. Matemàticament i tot científicament impossible. Jo faci que jo... És que sí. Ha de passar... Físicament, O sigui, psicològicament m'han i de tot. transformar tot el cos i m'han d'operar 10.000 vegades. I el cap. I el cap, perquè jo pugui fer això. Jo crec que més el al cap, que al sí. cos. Sí. Perquè jo pugui fer això. Per això que... Però ho veus i dius, buah, aquesta persona ha arribat allà, t'inspires i dius, joder, que guai, perquè s'ho ha currat. En plan, la gent que... Ja, però també et Creus dic, que una s'ho cosa curra. és inspirar-te i l'altra és com admirar i Clar. punto, perquè No, jo crec sí, que això ho admires, però jo tampoc m'inspiro d'aquesta persona que en 8 mesos ha pogut arribar a les Olimpiades, Ai, perquè perdó. no voldré arribar a les Però a Olimpiades, mi, saps? és que a mi no, a vegades no sé diferenciar entre inspirar i motivar, llavors... Per Clar, o això sigui, jo veig la tia i penso, Ja, hòstia, ja. que guai tenir Sí. aquestes ganes d'arribar a les Olimpiades, per exemple, o tal, però no penso en plan, buah, De pues tu vaig fer-ho. a jo intentar motivar-me que flipes amb un exercici per arribar... No, No. saps? O sigui, no m'inspira. No ho compro. És que a mi en general aquestes històries de motivació Sí, i tal, a mi depèn. no... O sigui, és que no trobo inspiració en allò, saps? Jo, és que tampoc. Jo prefereixo anar a Pinterest, veure 3 o 4 fotos de creatius, d'outfits de no sé què, i amb això m'inspiro, tio. Estic moltes hores al Me la Però pela. perquè, per exemple, o sigui, jo crec que tu t'inspires de les coses que tu tens com amagades dintre teu, m'explico? Tipo, per exemple, Ja. tu t'inspires molt amb la Que no moda, tens tan no? explotades. No sé què i tal, però és que O tu sí. ja la tens a dintre. Ja, Clar, és la ja. personalitat, no? Sí, a mi és un tema que, sincerament, m'interessa, però Ens bastant és menys, igual, sí. no buscaré ni 100%. trobaré inspiració en aquest tema. Si a mi Clar. m'interessa pues, el parlar, l'ajut pàdel. social... No, el tenis. A mi? Per exemple. Per exemple. O que jo ballar. no buscaré raquetes. O coses així, pues, Ja, però potser tu, m'inspirarà. vale, però tu veuràs l'espectacle del Lago de los Cisnes, no t'inspirarà a fer més No, ballet. ni el tenis, ni leches. això ja és oci. Però perquè ja és algo que és més dintre Ja. meu Ja. que no un ballet. Sí, o sigui, jo crec que tu t'inspires de coses que mínimament t'interessen una mica. Exacte, o sigui, Perquè tens si no ja dintre. ni tens com el sentiment aquest de uala, com m'agrada això, saps? Per això és el bo, que realment el bo d'inspirar-te és que t'impulsa coses que tu ja tens, segurament. També et pots inspirar de coses que no tens, tipus una persona que veus al teu costat, parla superbé en públic, tu vols tenir allò però sents que no ho tens, és com que t'inspira el voler fer-ho, Clar. encara que no Ja, ho però sàpigues fer. dins teu tens un interès en voler millorar aquesta cosa. Saps? És una cosa que tu, per exemple, pues, t'agradaria poder parlar millor en públic. Ja. Clar, tens la inquietud Saps? ja dintre teu. Clar, vale. Sí, crec que pot ser una cosa que tu ja tinguis bé i que encara vulguis millorar més, Sí. o una cosa que tu et falti i tinguis com el run-run de joder, m'agradaria fer això, m'agradaria ser tal, vestir així, no sé què. I llavors aquesta persona pues, t'inspiri a voler fer-ho, saps? Sí. I creieu que sou persones que busqueu la inspiració, tipus, ai, em vull inspirar, i aneu a buscar aquesta inspiració, Sí, o sempre. sou més partidàries de que me llegue i quan m'arriba m'inspiro? O sigui, és que depèn de per què. 50-50. Tipo, jo a vegades que estic a casa meva i dic, vinga, no sé què fer, miro Pinterest. Sí, jo- I començo a mirar, Sí. no paro. Però hi ha vegades que estic pel carrer o jo què sé, estic amb algú parlant i penso, hòstia, O sigui, jo ara entro al Pinterest cada dia, més d'un cop al dia. Que heavy, Però Sofia. perquè ho necessito per totes les bueno, clar, classes vale. i tot, en plan és full Pinterest. Llavors és com que encara que no deixa de ser una aplicació que també va per algoritme, llavors tu vas a una foto Clar, tot el que i apretes veus tu, una després et cosa surt. d'aquella foto que dius, ai, doncs busques allò. És com que inconscientment estàs non-stop, en plan, mirant en plan, visualment
tot coses d'inspiració, perquè és Pinterest. Sí, de fet, jo per mi, I per llavors exemple, quan he de buscar alguna cosa com més de la feina, Sí. faig servir un altre compte perquè no se'm posi a la meva compte coses Ja. de nens petits, Ja. saps? Però és que jo, tot aquest d'esto, No. no, o sigui, l'utilitzo per la feina, per inspirar-me en coses de la feina, o si algun dia dic, ai, tinc un em vull vestir bé, Sí. doncs tal, però puntualment. Ah, però mai he trobat entreteniment Ah, en sí. Pinterest. Jo també et Jo dic, o sigui, no sóc capaç d'estar-me En fer-me hores, pins, no, o sigui, no ho entenc. jo Sí, estic ho entenc, mitja hora però- i ja està. I al cap d'un rato torno a entrar, potser, però estic mitja hora màxim i Però surto. ojalà seria Pinterest, Perquè Jo crec que és- seria una tia molt més guai si vestia de Pinterest. Sí, en plan, a mi el que m'agrada és tenir com organitzat els tableros És que i és la- tenir és com... que- Veus, jo això no... Summer, No se'm o, passaria no pel cap. Summer, però o 2026, i tenir frases, sobretot frases visuals a dir, vull això, en plan, manifesto que... Home, però és que la tu també, vision board. tu també ets molt així, A mi eh? m'encanta, perquè Com jo es diu soc això? visual, a mi m'agrada com tot visual. Si no ho tinc visual, a mi m'agrada molt fer fotos, m'agrada molt com captivar com el moment concret d'algú, en plan, visual, llavors és el que més m'inspira. Però si tu, per exemple, com es deia això de quan fas la visió de l'any? Vision board. Això. Clar, evidentemente. Tu, per exemple, o no, tu o tu, però creieu que si tu fas realment t'afecta? Sí. O sigui, tu t'inspires No. en com serà el teu any? No, perquè No jo t'inspires. ho vaig fer 2 Projectes. anys, em vaig ficar el carnet de Però cotxe i no me l'he tret. inspiracions. Tia, perquè no t'has esforçat a fer-ho. És veritat. No has, o sigui, ja m'entens. No que no t'hagis esforçat, però no has fet o sigui, no has estat non-stop pensant, vale, me l'he de treure, saps? Sí, però no, Però no, me l'he tret. però Sense no. fer-ho, clar. O sigui, per mi és... Clar, llavors no funciona, o sigui, realment... Perquè o sigui, és que no funciona per art de màgia, funciona perquè tu visualment saps que vols, o sigui, saps que vols aconseguir una cosa i llavors realment al saber que, joder, Però tu visualment Vols- ja ho saps aquí també, que saps que vols tia, però aconseguir. no pots esperar que t'arribi, has d'esforçar-te per Per això, però que per posar una foto, clar, No entenc. per posar una foto és el mateix que jo pensi, ai, si m'he de treure el carnet de cotxe, Tia, que una tenir cosa la foto és, ja. ai sí, m'he de treure el carnet de cotxe, a dir, aquest any em trec el carnet de cotxe. Vale, però això està aquí, no en una foto que tens a Ja, però és l'ordinador. que la foto i això és el mateix, si tu t'ho prens així. Clar, perquè per mi, jo si tinc un vision board, sincerament, me'l passo pel Jo forro. també, és que- Però si Jo no. tu hi creus O sigui- i tu t'hi projectes, doncs és com una manera de recordar-te el que vols Però aconseguir. jo ja sé el que vull Sí. aconseguir, en plan, no Ja ho tinc està, aquí, però Perquè saps? tu i jo No- no funcionem no ho així. facis A mi, jo veig el visualment. vision board i m'emprenyo. Mira què et dic, que m'emprenyo. És que- I dic, no faré res. No, vale, sé vale. què. No, a més, jo tenia el fons de pantalla i em me la pelava, en plan, jo al fons de pantalla no el mirava, en plan... Ojalà creu. Tu no t'imagines el que seria creure? A veure, hi ha de tot. Jo m'he ficat una foto amb un tio i no tinc nòvio. Pues no te lo llega. Hi ha coses... Ah, perquè no t'has esforçat? No, Anda. no m'he esforçat, només. És que... Però quin tio has posat? Mala. Com una foto d'un Random, tio teva? de parella. Com era el tio? El vestia bé... No era català, no? Així... No tenia nacionalitat. Era així. Black. Ah, no, me la pelava. Si la tia era rúbia, en plan, no era jo, però era la... Per això I eres m'ha tu i el va passat, trobar hi ha ell. coses que no, però jo que sé, si fiques, jo que sé, algo més realista, pues sí. El nòvio no és realista. I no us ha passat, a mi m'ha passat a vegades ara, que penso en persones que m'inspiraven molt abans i ara dic, Sí. mare de Déu, senyor. Ja, Sí, ja, ja, Gràcies ja, a ja, Déu que no he ja, arribat a 100%. ser similar, ja, saps? ja, ja, Però a ja. veure, forma part de la teva trajectòria com a persona. Jo és que una cosa que m'agrada molt de la gent, que dic, tothom és original i tothom és únic, però hi ha un tipus de persona que la veus i dius, és que és com, que sense voler ser-ho, dius, és que té algo que la fa com ser com, no sé, que admires però igual sense això que hem dit, sense voler fer-ho. Però Sí, hi ha però per mi persones això- així concretes que et vas trobant i dius, tio, que guai ets. Per mi això no Saps? va amb com de, per exemple, estrafalar i vagi vestit, en plan, no, per això. 100% no cal. O sigui, sí que hi ha com un tipus de persona que, clar, que vagi super senzilla, Sí. puc arribar a pensar, Sí. Sí, 100%. aquesta tia ho té molt clar, en plan, o sigui, 100%. mola molt, saps? Ja està. Bueno, hem parlat molt, tio, ja està, per allà, ja És que està. tinc aquí Què el vol, mòbil més que m'està vols, fent mal tio? als ulls. Vale, doncs fins aquí el tema d'avui. T'estan fent mal els ulls? Sí, de partir-ho. En plan, està mirant fixament al mòbil. Bueno, en veritat no estava mirant al mòbil, però bueno. Vale, bueno. Vale. Estic És out. hora de tancar la Out. Bueno, anem a passar a les recomanacions. Vale, jo no tinc una recomanació, és més un consell que el vaig escoltar fa poc i vaig dir, aquest any hem parlat de vision board, però també és coses que has de començar a fer pel teu bé.
És una tia, vale, que va fer un podcast de In and Outs de 2026, la Maria Bottle, que és l'ex de la Cracovia Show Talló, però... Vale, sí, vale. Que és la puta ama. Ah, ja sé quina és. Que la van portar a la pija. La mexicana, sí, sí. És la puta ama. Sí, Hay gente... The Origin of Food. No, és la nova ex. O sigui, La nueva y la ex. És la que es va fer famosa al TikTok per l'àudio de Hay gente que no entiende la puta vida. Ah, és aquesta. Vale, pues és una tia que m'encanta i va penjar un vídeo dient que aquest any se'n va al ser bona. En plan, ara us explico. Al ser bona persona... No entens la frase. Sí, Espera, que no l'he acabat. No, és que Perdó. al ser bona... al ser bona... El ser buena. Out, ser buena. In, ser justa. En plan, Uah, ja explico. veus. Perquè a Ah, ja vegades t'he entès. amb gent o persones o moments on poses per davant el ser el que s'entén com bona persona, però estàs deixant de ser justa amb tu mateixa o amb la situació com per voler ser com... No, és que sóc bona persona. Tio, a vegades no has de ser tan bona persona amb persones que no s'ho mereixen. No, que això tu. Ai, no. I ja està, i No, òbviament... de fet era un propòsit teu, no? Pot ser coses Ser més bones. directe, saber dir no. Sabeu què vaig fer l'altre dia? Què vas fer l'altre dia? Què vas fer l'altre dia? No, això no vale perquè és un senyor gran. Al meu pàrquing sempre hi ha un veí que es queixa de que parco malament. I jo parco dintre de les línies. Llavors, malament no parco perquè estic dintre de les Està línies. tal qual. Estàs sent justa? Ahir va venir i em va dir... No, tornant de la uni em va indicar com havia d'aparcar i em va dir és que sempre aparques més aquí. Dic, bueno, jo parco dintre de les línies, que és el meu aparcament. Quan acabo. Això és el que dic. Pam! I vaig dir-ho educadament. No? Clar, en plan, pots No, no, ser sí, clar, bona, sí, sí. educada O no. i ser justa. Saps? Que a vegades se'ns oblida. Bueno, Ai, això. m'ha agradat molt. Sí, a Ja mi us també. enviaré el vídeo. Que Out, ho ser explica- buena, in, ser Sí, justa. és que ella ho explica millor. Jo ja m'he trebat amb... No, però està bé. Jo ja m'he Quan a la trebat. feina ens diguin alguna cosa, out, ser buena i ser justa. Como quieras, perdedora. Hòstia, molt bona recomanació. Sí, sí. Comparat amb la merda que recomano jo, està molt bé. és que, tia, Molt menys recomano les tonteries. Un àlbum Panini. no, perquè ho estàvem parlant abans amb la Issa, perquè, tia, Llavors no és teva. no, li he dit jo, perquè estàvem parlant d'un tema, i li he dit, és que m'ha sortit aquest vídeo i aquest any m'ho vull aplicar. Molt bé. Però perquè m'ha obert, vale, sí. Vale, un moment, espera un moment. Acabem Jo l'episodi. estic farta, llavors Un moment, que vull ser justa, seu, perquè si no... seu i acabem l'episodi. Després d'un mes, esperem que us hagi agradat, perdoneu-nos per trigar tant. Esperem que podem seguir amb el ritme Sí. i a Seguirem veure amb si el podem portar convidats ja, perquè Sí. arriba un punt de la temporada Nos que llueven ja... les ofertes. A part de que hi ha molta gent que vol venir, sorprenentment, Sí. Sí, perquè no pengem. esperem que us agradi molt Sí. i fins d'aquí 2 dijous. Dos dijous. Exacte. Ciao. Això és... Pico Pico 3. Adeu, adeu. Tías, ¿qué cojones? Yo digo yo, ¿qué cojones? ¿Qué cojones? No, no, ¿qué cojones grandes?